Anem a parlar del pilar 4 del framework Atlas de Mitre per la ciberseguretat aplicada a l'era de la intel·ligència artificial. Ja hem fet un reconeixement de tot l'entorn, d'on volem anar, dels sistemes, etc. Ja hem desenvolupat els recursos cabdals, inicials, per poder accedir al sistema i treballar un cop a dins, per poder-lo atacar, i ja hem entrat per la porta, ja hem obtingut l'accés inicial. Ja estem dins del sistema. Però estem dins del sistema. Aquí estem al pilar 3. Però no estem a dins, no hem entrat a dins del model d'intel·ligència artificial, dins del model de machine learning que està en el sistema. I aquest és el pilar 4. El pilar 4 es tracta de, un cop ja hem entrat per la porta del sistema, entrar en el menjador, entrar a la sala que volem. I aquesta sala que volem és el model d'intel·ligència artificial, el model de machine learning. I a partir d'aquí continuarem amb els següents pilars del framework Atlas de Mitre per atacar sistemes d'intel·ligència artificial i a la vegada per saber-los com defendre. Però ara quedem-nos en aquest punt. Ja havíem obtingut accés al sistema i ara estem obtenint accés al model, al sistema d'intel·ligència artificial que es troba dins del sistema general.